Més de 180 saltadors nacionals i internacionals, tot un rècord d'inscripció, van participar en la 17a edició del Ciutat de Barcelona de salts de trampolí, que es va fer en el marc del 90è aniversari de la Federació Catalana de Natació i un parell d'anys abans de la celebració del Campionat del Món de Natació, que tindrà lloc l'estiu del 2013 a la ciutat catalana. Hem tingut 187 nanos i el nivell déu-n'hi-do, tot i que havent el Mundial que s'està celebrant ara i el Europeu de grup d'edats que s'ha celebrat, estem bastant contents. La piscina municipal de Sals de Montjuïc, un dels espais amb les millors vistes de Barcelona, va ser la seu d'una espectacular 17a edició del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de Natació, que va tenir, entre d'altres saltadors, els internacionals James Denny, quart al Campionat d'Europa de Belgrat en la categoria A júnior 1 metre, Frederick Woodward, també quart però en la categoria de 3 metres, i Sam Thornton, tercer al Campionat d'Europa júnior en la categoria B d'1 metre. I pel que fa a l'equip estatal, calia tenir en compte la participació de Francisco Lorenzo, finalista a l'Europeu de Belgrat a la categoria júnior d'1 metre, els germans Héctor i Nicolás Boixé, que van fer-se un lloc als Jocs Olímpics de Londres 2012 en guanyar el Campionat d'Espanya d'hivern de salts, i Ferran Esteban i Anna Prat, tots dos guanyadors de la Copa d'Espanya per grups d'edat. El campionat, organitzat pel Club Natació Barcelona, va respondre a les expectatives i va oferir 4 intensos dies de salts en què els catalans van tenir un important paper i van evidenciar el seu nivell davant sobretot dels participants alemanys i anglesos, que no van posar les coses fàcils. Al principi he començat una mica sobradeta, però al final ja haver-ho treballat molt. Ja m'ha estat més sort per això, però haver-lo treballat molt. Al final de les 4 jornades, els vencedors van ser en categoria masculina el City of Leeds d'Anglaterra i en categoria femenina el Schwim Deutscher d'Alemanya. El Club Natació Barcelona, el club català participant, també va tenir un bon paper, amb medalles per Ferran Esteban i Clàudia Gilabert, que van contribuir que en la classificació per equips, el Club Natació Barcelona, l'equip anfitrió, acabés 7è en categoria masculina i 6è en femenina.